Uf. Hola, hola. Hola, humanitat. Hola, planeta. Hola, com esteu? Sóc en Jaumet. Sóc el vostre amic, el vostre amiguet. Anem a fer un programa de Cinejau. Anem a amagar el logo de l'Home 10 i apareixerà ara el de Cinejau. Bona nit a l'Arcami. Bona nit, accidentada. Per què accidentada? Per què em dius accidentada? Com ho saps que ha sigut accidentada? Una mica accidentada ha sigut, perquè hagués tornat a casa fa estona, però la gentada que hi havia per travessar plaça Espanya pel piro musical dels Nassos, tu, i ha sigut una miqueta complicadet. Però bé, m'he acabat veient el piro musical sencer, he fet un vídeo que l'editaré quan pugui, el posaré al TikTok i serà molt divertit, suposo. No, serà un vídeo més del TikTok. Vinga, que comenci el programa de cinema preferit de la gent amb criteri, Cinejau, també conegut com El piano d'Errol Flynn. Espera, que no trobo la intro. Aquí està. Escolti, faci el favor de comportar-se. Escolti, però què fa, Breto? No! Ei, amics, això ho arreglem nosaltres. Però dins la meva copa veig... Hòstia! Ei, bona nit, Paulisca, què tal, com anem? Ai, benvinguts, welcome. Ara, un momentet, avisaré... avisaré alguns amics. I què més dir-vos? Res, que vaig a fer el programa de les estrenes de cinema d'aquesta setmana, que s'havia d'haver fet el divendres. Però no... Ai, el divendres, dijous. Dijous s'havia d'haver fet, però no vaig poder. Què va passar dijous? La veritat que no me'n recordo, però va ser alguna cosa grossa, perquè jo normalment no fallo. Què devia ser? Bueno, sí que fallo a vegades, però vull dir, no pretenc... Jo volia no fallar. No sé què va ser dijous, no sé què va passar. I divendres... Divendres, què va passar divendres? Divendres, tampoc... És que no me'n recordo ja ni de què he fet dijous, ni divendres, ni dissabte. Sí, me'n recordo de dissabte. Només me'n recordo de dissabte a la tarda i diumenge al matí. No, espera't. Diumenge a la tarda? Me'n recordo, sí, això. Me'n recordo a partir de diumenge a la tarda. Bona nit, Helen, Helen i Helen! Helena, Eleni, Helen, Helena, Eleni, Helen, Helena, Eleni, Helen, Helena, Eleni, Helen, Helena, Eleni, Helen. Bueno, va, ja està. Ja em calmo. I ara, vinga, endavant la música. Anem a posar música... Anem a posar música de cinema. Dels millors nicks around. Helena Lini Helen és el dels millors nicks. T'has begut un monster? No, una malquerida. Malquerida, la cervesa que no t'estima. Vinga, endavant amb la música. A veure on la tinc, la música. Aquí està. I ara posarem... música de cinema negre, no? Per aquest programa, música cinema, movie of black cinema. No, cinema no, noir, cinema noir. Oi que li diuen cinema noir en anglès? Ara. Aquí està. Era un dilluns al vespre del 25 de setembre, any 2023. Si no estàvem vivint en una simulació, si no estàvem enganyats. El sensual streamer començava el directe
disposat a parlar de les estrenes cinematogràfiques més excitants de la setmana. La gent entrava al xat en massa. Ara entrava la seva mare i li deia bona nit. La seva mare era només la punta de l'iceberg d'una llarga llista de persones desitjoses de veure l'annexió. En Jau Fible, el llegendari locutor streamer de la nit, expert en cinema. Bé, tampoc cal ser expert en cinema per explicar-vos una miqueta les estrenes. Comencem amb una gran pel·lícula, una pel·lícula que té pinta de ser d'aquelles que fan època. Es diu Strays, Strays en anglès, ara us diré com es diu el títol en castellà, o en català, o en altres idiomes. Aquí tenim una pel·lícula amb Will Ferrell com a Reggie i Jamie Foxx com a Buck. El títol és Vida perra, en castellà. Vida perra, ostres tu. Té bona pinta, això. Això té pinta de ser un pel·liculó del 15, eh? En Vicky Banyes em diu que m'ha trobat a faltar. Gràcies, gràcies, amic. Jo també, a vosaltres. A veure, aquí hi ha més imatges. Anem a veure aquestes imatges d'aquesta prometedora pel·lícula. A veure, prometedoríssima. Espera que no tira això. Aquí, mira, Atrápame esta, hijos de perra. Ah, hijos de perra, deu ser... Hijos de perra deu ser el títol de Llatinoamèrica, que trobo que està molt bé, molt bé. Millor que el d'aquí, de Vida perra, no? Hijos de perra. Vida perra. Desearás ponerte a cuatro patas. Joder. De l'estudi que us va portar Ted. Val. Hosti, aquesta pel·lícula té pinta de pel·lículó. Comèdia d'aventures de gossos i llops. Stray és gos de carrer o rodamont. Ah, molt bé, Vicky Banyes. Comèdia d'aventures. A veure, dirigida per Josh Greenbaum, guió de Dan Perroul. Dan Perroul, clar, la pel·lícula és de gossos i es diu Perroul. I aquest tio, Dan Perroul, quines altres meravelles ens ha guionitzat abans? Ara us ho dic, amics. Ni més ni menys que... Pues, no grans coses, no, la veritat és que no ens ha guionitzat grans coses. The Residents, una minissèrie de televisió. Players, una sèrie de televisió. Gamberro d'Instituto, minissèrie de televisió. O sigui, res molt especial, però bé. I el director, quines meravelles ens ha portat, a veure, quines meravelles ens ha portat. Josh Greenbaum. Home, és el director de grans pel·lícules com, per exemple, Barb i Star van a la vista del mar. Bless This Mess, Single Parents, Becoming Bone, Behind the Mask, sèrie de televisió... Bueno, en fi, que no ha fet res massa conegut, que diguem, ni el guionista ni el director. Però mira, a veure... Un border terrier ingenu i optimista fins a la mèdula acaba abandonat a les despietats carrers de la ciutat del seu amo, Doug, encara que totalment convençut que tot ha sigut un malentès i que el seu adorat company de vida mai es desentendria així d'ell. Però quan es troba amb un enginyós i malparlat Boston Terrier que es diu Buck, un gos vagabund que adora la seva llibertat i que creu que tenir amo és de perdedors, en Reggie per fi se n'adona que vivia immers en una relació tòxica i comença a veure en Doug com el que és de veritat, un tipus despreciable i desalmat. Decidit a venjar-se, Reggie, Buck i els col·legues d'ell, la Maggie, una espavilada pastora australiana que s'ha vist... rellegada per el nou cadellet de la seva propietària, i Hunter, un angoixat gran danès que viu estressat pel seu treball com a animal de teràpia emocional, joder, s'embarquen en una època d'aventura per ajudar Reggie a trobar el camí de tornar a casa i fer que Doug pagui pels seus actes. Sembla una pel·li dels germans Ferrell, li diuen els crítics, crua i tosca, no apta per gent, com ho diria jo, gent delicada, no? Medula. No és per nens, és una aventura intel·ligent i adequadament desenfrenada que s'hauria de guanyar inclús els que no tenen un amic pelut a casa, diu la revista Variety. És una delícia de pel·lícula pels amants dels gossos que es pixaran de riure
o odolant de riure, diu, davant del seu empàtic missatge de que tots, peluts o no, només volem que ens estimin. Oh. La pel·lícula oscil·la entre la comèdia ridícula i grollera i a vegades moments de dolçor extremadament commovedors. Mira, doncs té bona pinta. Anem a mirar el tràiler. Ara tinc curiositat de mirar el tràiler, va. Com es diu això? Strays? Strays. Un momentico, que busco el tràiler. A veure si el trobem, el tràiler en versió original. Clar que aquí qui l'haurà doblat? Andrés Iniesta. Strays, tràiler, subtitulat. Hijos de perra, en títol original, eh? Hay un título sud-americà. Preparats, ready. Aquí anem a veure amb les veus de Will Ferrell i Jamie Foxx. Molt bé, gràcies per aquests 10 bits. Vinga, va, anem a veure el trailer. Preparats, ready, aquí està. Today is going to be the best day ever. I love sunshine, I love butterflies, but more than anything, I love Doug. Hey, shut the fuck up! Fucking piece of shit. That's Doug, the best owner in the world. We're playing this game called Fetch and Fuck. Fetch! He drops me off really far away and drives home without me. When I bring the ball back, he says, fuck. That's how I know I won the game. Hey, honey, you ever been with an Afghan before? I don't think so, but thank you. Take it from me, kid. He left your ass. No, that can't be right. You are officially a stray. That would mean Doug doesn't love me. Poor little guy. I should probably talk to him. I am a therapy dog. Reg, you can learn how beautiful it can be when you're off the leash. This beer is making me dizzy. It's about to get real dizzy up in this bitch. I'm having a great time. This motherfucker right here. What you want, huh, homie? You little bitch-ass friend with the motherfucking home perm and shit. What did you just say? There you go, Reg. I would hate for this to get violent. You a stray. You can do anything you want. I'm going back to Doug's. What? Fuck, man. I'm gonna bite his dick off. Oh. Did he just say bite? Yeah, I'm still a little drunk, but... I said, I'm gonna bite his dick off. Oh, we gon' fuck shit up. Motherfucker, you don't know me like that. Big day today. You ever humped anything before? I wouldn't say I've humped, per se. There you go, Reg. I'm doing good. Tell it Gnome you're his daddy. Hey, Gnome, I'm your father. It's good to finally meet you. Reg. Even under these strange circumstances. Reg. With the kitty moss and my little puppy paw pads are really hurting right now. So how exactly could this get worse? Holy fuck! Oh! Guys, we've got a dick to rip off. Y'all know me like that. What are those? Kind of looks like food. Oh, shit. Give me a sec. You look different. Shit, you look different too. How so? Is it my human hands? Hòstia, té bona... No sé si té bona pinta. Està graciós, no? Sí, jo crec que sí. Té pinta graciosa. No sé, jo la veuré. També. No sé quan ni com, però sí que la veuré. Pot ser que vagi al cinema si convenço algú per anar-hi. A veure, següent pel·lícula. Una altra pel·lícula es diu Jean du Barry. Un momentico que poso una música de nou. Jean du Barry. Jean Barry. És aquesta pel·lícula on en Johnny Depp torna al cinema. Pel·lícula francesa dirigida per Mai Wen, que és una noia, i guió de Teddy Luzi Modeste i Mai Wen. La Mai Wen és a més de directora, la guionista i la protagonista. Veieu? La Mai Wen és aquesta mossa. Mireu-la. Mai Wen. Mai Wen. Es diu així. Mai Wen. I és directora. Mai Wen. Amb una dièresi a la I. És una noia nascuda el 17 d'abril del 76, de 47 anys.
I què dir-vos d'ella, la Mai Wen? Pues no sabia que existia, em sembla. Però ens ha dirigit i protagonitzat i guionitzat aquesta pel·li amb en Johnny Depp, que l'ha tret una miqueta del retir involuntari que va tenir després de que el van cancel·lar tothom per lo del cas de l'Amber Heard. Jan, una jove de classe treballadora... Molt bé! Una jove de classe treballadora, àvida de cultura i plaer, utilitza la seva intel·ligència i atractiu per ascendir un a un els escalons de l'escala social. Es converteix en la favorita del rei Lluís XV, que, desconeixent la seva condició de cortesana, recupera a través d'ella el seu apetit per... Apetit en català no es diu. El seu gust per la vida, no sé com dir-ho. Les seves ganes de vida. S'enamoren perdudament. Contra tota etiqueta i tot decor, no sé com es diria, decoro en català, decor, Jan es trasllada a Versalles, on la seva arribada escandalitza la cort. Caramba, és una d'aquestes pel·lícules d'escàndol. Més aviat té crítiques regular de tots els mitjans, pomposa, diu El Mundo, que té pinta de producció de prestigi, però que no té res més. El diari ABC la deixa regular, La Razón la deixa regular. Ai, perdoneu-me, estic dormint. Avui estic molt cansat, En fi, la majoria diuen com que la pel·lícula és molt bonica formalment, però com que no està gaire bé. En canvi, Cinemania sí la deixa bé, la deixa com a correcta. I... Bé, no sé què dir-vos. No sé què dir-vos. Anem a veure les imatges i després mirem el trailer. Aquí està, Johnny Depp fent del rei de França. I aquesta noia, la Mai Wen, que està molt atractiva, no?, amb els seus 47 anys. Sí, sí. Déu-n'hi-do, està molt guapa. Vinga, anem a veure el trailer, va, ja que estem, no? Anem a veure tots els trailers o què? Com es diu això una altra vegada? Jean du Barry. Val, doncs Jean du Barry, anem a veure la mare que et va parir. Jean du Barry. A veure si trobo el trailer en original, que no sé. Clar, en Johnny Depp, que parlarà francès, anglès? No tinc ni idea, ara ho mirem. Jean du Barry, trailer subtitulat. Aquí el tenim. Preparats, ready, endavant, el trailer. HD Trailers LP. Et voici Jeanne Vaubernier, dite l'ange. Un ange tombé du ciel. Je vous attendais, moi. Je t'aime. C'est pas ça l'amour. Ne pensez-vous pas qu'il serait temps de changer de vie? Pour aller où? Jean du Barry veut que je vous présente au roi. La comtesse Jeanne du Barry. Surtout, ne regardez pas le roi dans les yeux. Ce serait perçu par la cour comme une invitation. Une invitation à quoi? À la bagatelle. Qui se prend d'elle? Nous sommes devenus la risée de Versailles à cause de vos égarements. Le Premier ministre ne va pas tolérer que vous laissiez une fille des rues côtoyer votre entourage. Cette jeune femme est mon entourage. Je vous aime. Nous comptons tous sur vous pour que cette misérable femme soit chassée de la cour. Le roi a d'autres maîtresses? Vous êtes en train de découvrir le côté sombre du roi. Però a mi em fa bona pinta. Què vols que et digui?
Jo trobo que està, té bona pinta. Per cert, que no hem canviat el pòster, que no m'aviseu, home. Home, és que no m'aviseu. Endavant, canviem el pòster. Bueno, més que res perquè estem parlant d'una pel·lícula... Bueno, ja està, no fa falta dir res més, de fet. Ja hem dit tot el que havíem de dir, però bé, anem a canviar el pòster, canviem el pòster dels gossos. Aquí està, Jean Dubarry. Carambes, tu. La directora es dona el paper de la noia més sensual del planeta. No té àvia, també? És com Barbra Streisand, quan es dirigia a si mateixa i es donava un paper de super sex symbol. Però bé, no, aquesta noia és molt, molt guapa, molt guapa. Bueno, la Barbra també. Però ja quan es donava aquests papers, no tant. Però bé, és igual, canviem de tema, és igual, canviem de tema. Següent pel·lícula que s'ha estrenat avui, a part de Jean Dubarry i de Stray, Vida Perra, ara una que es diu El superviviente de Auschwitz. El superviviente de Auschwitz, una pel·lícula dirigida per Barry Levinson, que va dirigir, jo què sé, la família Adams, no? No, què va dirigir Barry Levinson? No, Rain Man, va dirigir Esfera, Slippers, va dirigir moltes pel·lícules bones. Ara no caic. Per exemple, grans pel·lícules com... Bueno, a veure, grans pel·lícules realment ara mateix no em ve cap al cap. Mira, va fer Toys, us en recordeu de Toys? Hòstia, Toys. Booksy, Good Morning Vietnam, El secret de la piràmide. Mira, la millor pel·lícula que ha dirigit en Barry Levinson, de llarg. Doncs molt bé, xaval. Anem a posar-vos el pòster de The Survivor. Amb aquesta pel·lícula en Barry Levinson diu: "Tic fins als ous que no tinc un Oscar, doncs vull guanyar un Oscar." Aquí tenim una història sobre un boxador supervivent de l'Holocaust. O això sembla. Anem a veure imatges. Imatges amb en Ben Foster. Aquest rei era el pare del darrer rei Borbó de França, diu el Vicky Báñez. Hòsties. Pues aquesta pel·li d'Auschwitz, sembla que la part d'Auschwitz va en blanc i negre i la part més actual, diguem, en colors. Un triomfal retorn de Barry Levinson. Increïble interpretació. Magnífica. Guió de Justin Joel Gilmer. Vicky Cripps, Ben Foster, Billy Magnussen, Peter Sarsgaard i altres éssers. John Leguizamo, Danny DeVito i altres éssers. Música de Hans Zimmer, aquesta pel·li ho té tot per guanyar els Oscars, no? Està pensada per guanyar Oscars. Nominada a l'Emmy a millor telefilm. Ah, que és un telefilm. Que no és una pel·li de cinema, doncs. És un telefilm. Pel·lícula sobre l'Holocaust rodada en la sòlida tradició de Hollywood. Li donen bona nota en general als diaris. La Vanguardia, Fotogrames... Tothom diu que ho fa molt bé l'actor, Ben Foster. I què més dir-vos? Que si voleu mirem el trailer. El supervivent d'Auschwitz. Després de la Segona Guerra Mundial, Harry Huff és un boxador que va lluitar contra els seus companys en els camps de concentració per sobreviure. Hòsties. Atormentat pels records i la culpa, intenta utilitzar les baralles d'alt nivell contra llegendes de la boxa com Rocky Marciano per tornar a trobar el seu primer amor. Quina història més estranya. A veure... A veure si trobem el trailer. Va. Pausa i endavant amb aquest trailer que promet ser colpidor. The Survivor. Subtitulat en castellà el trailer. Us el poso, val? Preparats, ready, vinga dintre el trailer. HBO. Això potser estarà a HBO d'aquí poc, doncs. It keeps going on in my head. And I can't stop it. Harry Haft, I'm a journalist. I covered your fight.
I'm interested in your story. Everybody knows my story. I'm the survivor of Auschwitz. We fight until one man can no longer get up. Hands up! Hands up! My girl from back home, she doesn't know that I'm alive. But if her name is in the papers, I want to fight Marciano. I will plaster your story all over the East Coast. It says that you made a deal to survive by fighting. You're a traitor! You think Leia's gone? I hope she's alive. And we'll keep looking for her. I have to be famous across America. Enough with the glamour shots, Rita Hayworth. Come on, get in here. Marciano's bigger, he hits harder. You were taught wrong from the beginning. I'll give you 2 days training. Why would you help me win? Win? Boychik, I'm just giving you a chance to lose with a little dignity. I fought for her. And that was the only reason for fighting. 6 million of our people are dead. Why did you survive? If not to live. I've heard every imaginable awful thing. You can talk to me. Why does this God ask so much of us? I didn't want fear in your heart. Who deserves to have that kind of darkness inside of their children? It's life. For yours. These are the choices we made every day. Choices made when you remember that you once had a family. Sí, és una mica llarg, sí. És molt llarg aquest trailer, sí. Home, déu-n'hi-do, és quasi haver vist la pel·lícula, això, no? Més o menys ja te pots... La resta te la pots més o menys imaginar. Però bé, pinta bona pel·lícula. Bona pel·lícula, però espessa, d'aquelles que dius ara mateix no em ve de gust. Ara mateix no, deixeu-me tranquil. Però bé, següent pel·lícula que han estrenat avui, amb la Carmen Machi, pel que veig, a veure què ens diu la Carmen Machi, i en Carla Lejalde, que no és pas la primera pel·li que fan junts, oi, amics? Metals, La voz del sol, dirigida per Carol Polakoff. És temps de tornar a casa. Sembla una comèdia, no? Perquè surt Carmen Machi i en Carla Lejalde, però és un drama, ambientat en els anys 60 i basat en fets reals. De què va? Us preguntareu, amics meus. Doncs... Maruja i el seu marit, Manolo, es veuen obligats a escapar d'Espanya després de la Guerra Civil, viuen a París, però mai han aconseguit deixar enrere el passat i els motius que els van portar a exiliar-se. Treballen com a servei per un ambaixador d'Estats Units i la seva família, els Hollis. Ells estan abrumats per totes les reunions socials que tenen, però, per la qual cosa, el seu fill Alan pràcticament ha sigut criat per la Maruja i en Manolo. Aquest any, la Maruja descobreix que podria ser el seu últim estiu, una cosa que li donarà empenta per confrontar el seu passat i tornar als seus orígens en un viatge a Espanya, on haurà d'assegurar-se de que Alan creixerà per ser un bon home. Al fer-ho, en Manolo serà desafiat pels secrets que el seu matrimoni va aconseguir enterrar feia molt de temps. Puf, drama, eh? El diari ABC la deixa regular, el periòdico també i la Vanguardia també. Diuen que la història està plena de sentiments, però que no tenen cap sutilesa. Que si té alguna cosa interessant és per les actuacions dels protagonistes. Diuen que té moments que t'apropen a l'emoció, al riure, i altres que t'apropen a l'hora de dormir la migdiada, vaja. Uf, doncs què, la voleu mirar? El trailer... A veure... La voz del sol. Té pinta de... No aniré de cap al cinema a veure-la. Anem a veure com està la cosa. Fanny? Fanny Mogo? ¿Con quién hablaba?
Espera, espera, que això no és. Ara. Hay que ver cómo llueve. No es lluvia, es Dios escupiendo los gabachos. Me gustaría llevar conmigo y con Manolo a Lanito, a mi tierra. ¿A dónde, a España? Sí. Puedo tomar mis propias decisiones, ¿sabes, Manolo? Soy una mujer libre. Sí, libre de tocarme los huevos. ¿Lo hueles? Es mi tierra. ¿Es vuestro? No, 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 no. Es hijo de mi señora, pero vamos, que lo he criado yo como si fuera mío. Se llama Alanito. Alan. En España, como le toques un pelo a una mujer sin estar casado, te cuelgan y una vez colgado te fusilan. ¿De dónde vienes? Yo soy americano, pero vivo en París ahora mismo. Yo soy medio americano también, ¿eh? ¿Sabes, Hemingway? Me echó los trastos a mi madre, me tocó con su varita mágica y 31 años después... Solo quiero que seas una persona decente. Si no te respetas a ti mismo, nadie te respetará. ¿Por qué nos quedasteis a vivir aquí? Tuve mis razones. ¿Y Maruja? Tuvo las suyas. Lo importante no es cómo te ven los demás, sino cómo te sientes tú mismo. Yo aún no sé por qué te escapaste conmigo hace 30 años. Tú me salvaste, Manolo. ¿De qué? De mí misma. ¡Viva la República! Solo corre, como si tu vida dependiera de ella. Que en realidad depende de qué hostias. ¡Niño! ¡Corre! ¡Cogedle, coño! ¡Corre, Alan! ¿Crees que me parezco a Paul? ¿Y yo a Ringo? Quiero darle algo para recordar. Todavía te queda algo que darle. ¡Liberté! En fi. Bueno, jo què sé, té pinta que a mi m'agradaria, segurament. Una miqueta rància, però té pinta que m'agradaria. Fanny? Un momentico. Això ja està. I ara, següent pel·lícula que s'ha estrenat avui... Bueno, avui no, divendres passat, perdó. Dijous, no, divendres passat. Amigos hasta la muerte, pel·lícula espanyola, també, com la d'abans, dirigida i escrita per en Javier Veiga. I aquí tenim el pòster. El humor verdadero es para toda la vida, diu el pòster. El humor verdadero. Marta Hassas, Mauricio Hochman, Javier Veiga. Ai, aquesta ens vol emocionar i fer riure a la vegada, ja veureu. Anem a veure el pòster. Comèdia dramàtica i amistat, com la d'abans, una miqueta, no? Que també tenia punt de comèdia, pel que s'ha vist. Fanny? Fanny Mogo? ¿Con quién hablabas? ¿Cuándo? Pues ahora te he oído y parecías... ¿Cómo? Que esto es una peli de Woody Allen que no veía desde el instituto. ¿Cómo iba a pensar que me reconocerías? Pero que esta no, ¿cuándo se estrena? ¿Te gustaría tener una vida diferente? ¿Por qué solo pienso en ti? ¿Seguro que quieres saber la verdad? No sabía res d'aquesta peli. De Woody Allen. Bueno, ens ha saltat aquí com a anunci, però bé, està bé veure-ho. No sabía que existía. ¿Cómo puede alguien pensar? Ahora sí, el trailer de la película de ella. A ver, yo lo hice. Este es Nacho. Pero lo hice sin pensar. Amigos Nacho siempre ha sido el mejor amigo de Suso. Y dejaron de serlo el día que Nacho se acostó con la mujer de Suso. O sea, conmigo. Vino al hospital a hacerse un chequeo y se lo han descubierto por casualidad. Mi amor, Nacho se va a morir. ¿Tenéis que decírselo, no? Yo quería pedirte que se lo dijeras tú. Él no me contó a mí que se estaba chuscando a mi mujer. ¿Qué quieres? Yo... yo no, tú. Yo ya sabía que con estos dos fácil no iba a ser. Yo pensé, ya verás lo encabronado que va a estar este güey cuando se entere. Después de lo que pasó, que María y yo volvamos a... Amigos hasta la muerte. ¿Que yo no se lo voy a contar? Pues esto yo tampoco. Es tu mejor amigo y te necesita. ¿Qué hace aquí el tipo este? Necesita tiempo, es normal. ¡Suso! Total, tenemos toda la vida por delante, ¿no? Pendejo. ¡Gilipollas! Ya sé cómo vamos a solucionar esto. No está bien reírse de estas cosas. Lo que no está bien es que pasen estas cosas. No estamos esperando a nadie. Sí. No. ¿Suso, estás bien? Sí, yo sí. Tú también, ¿eh? Mi abuelo decía que lo importante en la vida es no agachar la cabeza cuando llueve, porque total, te vas a mojar igual. Lo que importa es el dinero, la salud va y viene. Todos nos vamos a morir, antes o después. Lo que no sabemos es antes o después de qué. Amigos hasta la muerte. Joder, no sé què dir-te. Bueno, sembla que s'han esforçat en fer-la, jo què sé què dir-vos. Fanny?
La pel·lícula no pinta mal. A veure, o sigui, no sé. Potser sembla una miqueta sentimentaloide. Un humor una miqueta previsible. Però es nota com que s'esforcen en tirar-la endavant amb ganes, no? Jo estic parlant pel tràiler, però... bueno, són actors que no són molt coneguts, no? Són tots nous. Sembla un carrusel de manipulació emocional, una miqueta, sí. Tots aquests actors no em sonen de res, això està bé, que hi hagi, que donin feina a actors nous, això està, és positiu, un punt positiu. Va guanyar premis al Festival de Cinema d'Alacant. I les crítiques a Cinemania la deixen regular. Diuen que és molt teatral, la forma d'actuar. I el Pablo Vázquez, de la revista Fotograma, diu que és una comèdia suaument negra amb vocació d'entreteniment popular i celebració vitalista en absolut impostada. Veus? Mira, la deixa bé. És el debut d'aquesta persona, de Javier Veiga, a la direcció i al guió, no? No sé, jo li veig que sí que té aquest punt de que sembla una miqueta manipuladora, però també li veig que li han posat ganes. Però clar, no he vist la pel·lícula, eh? Estem jutjant per un tràiler, o sigui, no tenim ni idea. Següent, Operación Napoleón. Operación Napoleón, pel·lícula d'Islàndia, que també fan pel·lícules allà a Islàndia, amics. Ara us poso el pòster. Operación Napoleón, es diu. Un secret fosc que s'amaga entre el gel, diu aquí. Mira, a veure les imatges... Napoleons Jolin. Hi ha un avió dels nazis dintre del gel. Basada en el best-seller mundial del mestre islandès del crim. Els islandesos amb els crims són molt d'aixons. Aquest actor és molt conegut, de Joc de Trons, oi? El que està enamorat de la Daenerys, pobre home. Un gènere, pel·lícula thriller... La sinopsis ens diu: una advocada es va involucrar en una conspiració internacional després de ser acusada d'un assassinat que no va cometre. L'única possibilitat de supervivència radica en descobrir el secret d'un vell avió alemany de la Segona Guerra Mundial, descobert en el glacià més gran d'Islàndia. ABC la deixa regular, que diu que sembla un telefilm. La Vanguardia la deixa regular. La deixa regular. Diu que no t'enteres de què va fins al final. Fotogrames li dona un aprovat i diu que és una pel·lícula refrescant. I altres revistes la deixen malament. L'acusen de llarga, avorrida i altres coses per l'estil. És que no té alegria. En fi, doncs molt bé. Dirigida per Oscar Thor Axelsson, guió de Martijn Thorisson i protagonitzada per Olafur Darri Olafsson, Vivian Olafsdóttir i l'actor conegut de Joc de Trons, Iain Glen. Helen, de moment guanya vida perra. Sí, és veritat. De moment guanya vida perra. No té alegria. Procedim a badallar. Sí. Sí, sí. T'han prohibit la paraula perra, però jo te l'he permès, perquè Twitch és molt delicat amb les paraulotes. No pots dir perra. El que és perra, deixes perra. The Road Dance, següent pel·lícula que s'ha estrenat avui. Pensava que ja t'havies dormit, Helena, Lenny Helen. The Road Dance és una pel·lícula del Regne Unit dirigida i escrita per el mític Richie Adams. Que dius, és mític i és gran, en Richie Adams? No ho sé, m'acabo d'inventar el que és gran i mític. És un director que ens ha fet una altra pel·lícula que es deia Una vida, A Fable of Music and the Mind, però no l'he vista. Vinga. Richie Adams. La pel·lícula es diu The Road Dance i és una jove viu a les Illes Hèbrides exteriors en un petit poble en els anys previs a la Primera Guerra Mundial.
la seva vida aïllada i dura junt al costat de la costa, dona un gir dramàtic quan una terrible tragèdia li passa. Vaja, drama, drama. Drama, drama, de alta cuna. Vinga, diu la revista Sydney Morning Herald, hi ha una grandesa abrupta a la pròpia illa, amb les seves cases de pedra apinyades i l'escalfor de qui els habita, de qui les habita. The Guardian la deixa bé també, pel·lícula nostàlgica, commovedora, amb una narració tradicional gairebé antiquada i una interpretació que resulta una miqueta rígida en alguns punts, però tot i així li donen 3 estrelles. David Stratton, de The Australian, li dona 3 estrelles i mitja. Diu que la pel·lícula és senzilla, però memorable, a la seva modesta manera. Que pedants que són els putos crítics. Però bé, com a mínim veiem 3 opinions positives d'una pel·lícula. I The Road Dance, anem a mirar el tràiler, té pinta de ser una pel·li que està correcta. Com a mínim. No? The Road Dance... A veure si trobem el tràiler d'aquesta pel·li. The Road Dance. Tràiler de The Road Dance. Tràiler... No el trobo subtitulat, està només en castellà. Però bueno, si voleu el posem en castellà, a veure. A veure què tal. WandaVision presenta... No, un moment, que torna a sortir el tràiler de Woody Allen. Vale, ara sí, ara ja. Versió digital. ¡Compórtate! ¡Lo prometo! ¿Kirsty? Hola, Callum. Sé una canción nueva. Oh. La puedo tocar para ti. Angus, le gustas a mi hermana. ¿Y a ti, Kirsty? ¿Quién te gusta? Me alegra verte, Murdo. Gracias, señor. ¿Tienes pensamientos impuros conmigo, Kirsty MacLeod? ¿Y ahora qué? Me mandan a Inglaterra, al frente oeste. Cuando vuelva, construiremos una vida juntos en América. ¿Desde cuándo no celebramos un buen baile? Por los valientes. Por ellos. ¿Todo el mundo tiene pareja? Hola? ¿Quién hay? ¿Y ahora qué pasa? ¿Vienen los aliens? ¡Kirsty! ¿Dónde estás? ¿Kirsty, qué te ha pasado? No se acuerda de nada. Me la llevo a casa del doctor. Ha ocurrido una desgracia. ¿Cómo que una desgracia? ¿Estás bien? Lo que te han hecho es horrible. Me caí, Peggy, y me di en la cabeza. ¿Tanto te cuesta entenderlo? Por favor, tráelos a casa a salvo. Escuchadme, olvidaos de la gloria y luchad por la gente que estará en casa esperándoos. ¡Murdo! ¿No hay nada que quieras contarme? No se lo puedes decir a nadie, Annie. Intenté pararlo, pero me tiró al suelo. ¡Kirsty, madre! ¡Kirsty, es mi bebé! ¡Kirsty, no te muevas de ahí! ¡Abre la puerta ahora mismo! Madre mía, no sé. Sembla que sigui un cas de violació, però no s'entén molt bé. En fi, dramón, dramón. The Road Dance, pel·lícula d'Anglaterra. Tenim més pel·lícules avui, això no s'acabarà així com així. Es diu Tregua, la següent, Tregua, amb Salva Reina i Bruna Cusí.
aquesta noia catalana, Bruna Cusí. Salva Reina, Bruna Cusí, dirigida i escrita per Mario Hernández. Ara us la poso, el trailer. Aquí, aquest és el pòster, que sembla una peli romàntica, eròtica o festiva, potser. Romans, drama, comèdia. Té una mica de tot. I què dir-vos d'aquesta peli? No sé, ara us la poso un momentico. Ara us poso el trailer. Bueno, va, primer us explico de què va. Ei, Bena, bona nit, Pere, ho sap. Ara i Edu són amants des de fa una dècada, quan eren una actriu i un guionista novells. Al marge de les seves relacions oficials, sempre troben un moment per estar junts, un oasi a les seves vides. Ai, que maco. Ara mateix els dos mantenen relacions serioses, molt serioses en realitat, amb les seves respectives parelles. O sigui, que tenen parella, cada un té la seva parella, però segueixen sent amants. Ai, quines coses, eh? Després d'un any sense veure's, aprofiten un festival de cinema per retrobar-se. Però ni tan sols aquesta treva tan desitjada està lliure de les mentides i nostàlgies que dominen la seva vida real. Ai, pobres, doncs que deixin a les parelles i se'n vagin junts. Per què no fan això la gent que són amants? Per què no deixen la parella i se'n van junts, que són feliços junts? Home, deixeu la parella. No anem bé, diuen, Pere ho sap. Prometedor debut amb la Bruna Cusí i en Salva Reina en estat de gràcia. Aconsegueix ser lleugera i profunda a la vegada, diu Cine Europa. Diu que els protagonistes són la pel·lícula. Ai, Déu meu, un momentet, amics. Us poso el trailer ara de seguida, però vaig a buscar-me una mica de beguda, ok? Que tinc molta set. Un momentico. Un momentet, que contesto a algú que m'has... per cert, no he posat al Twitter res de que estava en directe, oi? Ai, estem encara en directe fent el Cinejau. Twitch.tv, encara tenim per una estoneta, per això ho aviso, /JauFible. Esteu bé, amics? Esteu avorrits? Us agrada el show aquest que estic muntant avui? Va, vinga, vaig a buscar-me un te fred que tinc a la nevera i ara torno a continuar. Us poso la pantalla de que ara torno? O no cal? No, perquè és només anar a la nevera i agafar un te. No us la poso, va, ara vinc. Finalment no he agafat un te. He agafat Coco Cabana. No us perdeu Coco Cabana, aigua de coco, baixa en calories. Zero grassa, rica en vitamina C. Coco Cabana, l'aigua de coco que més mola. Coco Cabana. Coco, Coco Cabana, és l'aigua de coco que a mi més enxana. Sí, Coco, Coco Cabana. Ja sabeu, amics de Coco Cabana, la beguda vegana... Ei, Déu meu, que m'ofego. La beguda vegana, Coco Cabana. Ja sabeu que si em patrocineu el programa veuré cada dia Coco Cabana. Deliciosa i refrescant. Hòsties, està molt bona, eh? Va, vinga, ja està bé.
Ai, Déu meu. Què volia dir-vos? Ah, sí, estàvem amb aquesta pel·lícula. Tregua, anem a veure el tràiler, va. Se m'ha anat a la olla, però ben, ben lluny. Se m'ha anat a Austràlia. Preparats? Ready? Endavant el tràiler. WandaVision. Fanny? Fanny Mogo? ¿Con quién hablabas? ¿Cuándo? Ah, no, un altre cop l'anunci de Woody Allen. Muy... Calla-te, Woody Allen. Ara sí, la pel·lícula. He llegit la història dels irlandesos i, noi, quin drama més trist. Si no voleu estar tristos, no la veieu. Però és això de violacions, no? És d'una violació. Bueno, no sé què ha passat, que m'ha saltat una altra vegada la dichosa pel·lícula de Woody Allen. Li agafaré mania al final. Prou, Woody Allen, deixa'ns en pau. Anem a veure el tràiler de la pel·lícula aquesta. Estresada. He visto a un tipo que no veía desde el instituto. ¿Cómo iba a pensar que me reconocerías? ¿Te gustaría tener una vida diferente? ¿Por qué solo pienso en ti? Seguro. Però que aquesta és la de Woody Allen una altra vegada, m'estan liant. No s'ha d'agitar l'aigua de coco abans de veure-la? No, no, l'aigua de coco no s'agita. No té una cosa, una pols que caigui. És aigua. L'aigua de coco és com aigua. Sembla aigua de l'aixeta. Sí que té un color una miqueta més marronet, però és transparent com l'aigua de l'aixeta. No, però no té una cosa que quedi a baix. És coco verd o coco pelut. És coco. L'aigua de coco bona és la del coco verd. No tinc ni idea. Aquí diu, aquí surt coco verd a la... En el post, a la caixa diu coco verd. Ingredients. Coco cabana, aigua de coco... Ah, no, això... Un momentet, que m'he equivocat. Aquí. Ingredients. Hòstia, necessito la lupa. Un momentet. A veure. Ingredients. Aigua de coco a partir de concentrat. Això no és bo, no? Si és a partir de concentrat, no és bona cosa, no? Aigua concentrat d'aigua de coco. Fructosa, 1%. Vitamina C. Valor energètic, 77 quilocalories. Bueno, no sé què. 77 KJ. Després diu 18 calories. Després diu grasses, 0 grams. De les quals saturades 0 grams. Aleshores, per què ho poseu? Si no n'hi ha, doncs no n'hi ha. Carbohidrats, 4,5 grams, dels quals sucres són 4 grams. Proteïnes, 0 grams. Sal, 0,1 gram. Vitamina C, 18 mg. 23% B-RN. Potasi, 196 mg. 10% B-RN. Valors de referència de nutrients, vol dir això de B-RN. Què tal? Què us ha semblat els ingredients? És molt refrescant, molt refrescant. Però això és una cosa que normalment a mi em dura bastant. No me la veig així del tirón com avui, però bé, avui m'està donant ganes de veure-me-la tota. Però a veure, podem veure ja el dichós tràiler? Sí, ara sembla que sí. ¿Qué te gusta tu vida? Hay una clave importante que es tener mucha cerveza fresquita en la nevera. ¿Pero qué mierda hace? ¡Sabía! Hay una cosa que es... No te he dicho. Eres un tío. Yo ya lo sabía, siempre lo sabía. David me ha pedido que me case con él. No voy a dejar que nada cambie porque no quiero que nada cambie. Y esto va a ser así mientras que los dos queramos. Es que no lo vas a poder evitar. ¿Tú crees que se pueden tener celos y posesión de un amante?
¿Cómo que por qué? Por las fotos. Me has dejado allí sola, me dejas tirada. ¿Y tú te crees que me gusta? O sea, no sé, madura, Edu. Igual necesitamos treguas de una vida feliz. Yo creo que necesitamos treguas de todo, ¿no? No sé qué dir-vos, aquesta peli, no sé què dir-vos. Em cau bé la Bruna Cosí, però... Otra copa? Te lo pido, por favor. El personatge del tio no em cau bé, em cau malament. De fet, em cau malament. T'has sentit identificat? T'ha interpel·lat? No, no, no. Me l'ha pelat bastant, però interpel·lat no. El tio no m'ha caigut molt bé. M'ha semblat que feia uns acudits poc inspirats, que anava de gracioset. Bueno, jo també vaig de gracioset, igual per això em veig reflectit i em caig malament a mi mateix, podria ser. No sé, no m'ha agradat el personatge d'ell. Ella veig que ho fa bé i s'esforça, però no sé, no em cauen... No és una parella protagonista que amb la qual, almenys pel tràiler, hagi simpatitzat molt. Me la pelen una miqueta, tots dos. I ell no em cau molt bé. Com que té la pinta de que ha sigut un amant bandido, jo amant d'una persona que tingués parella, alguna vegada, però no molta, sinó durant molt de temps. Bé, durant uns mesos, durant 10 mesos, potser, sí. Estic pensant en una noia en concret fa molts anys, fa 15 anys o així, que sí, però no sé, era una cosa molt estranya, ni jo sabia ben bé el que tenien allà, molt lluny, en un altre país. I estic pensant en algú altre que tingués amant i jo ho sabés, que tingués marit o alguna cosa per l'estil, no em sona, no sé. És igual, millor no remuguem el passat, que m'està venint tristor. Bueno, no tristor per enyorança, sinó tristor de coses que em podia haver estalviat, bàsicament. A veure, un momentet. Aquí parlant d'aquestes coses, i no hi són la Mononoke i la Món Imaginari. No hi són, no. No sé pas on seran. Falcon Lake, un film de Charlotte Le Bon, següent pel·lícula. De què va això? Dirigida i escrita per Charlotte Le Bon, basada en un còmic de Bastian Vives, Falcon Lake. Deixa'm mirar si trobo el còmic original. Estic buscant a veure si trobo el dichós còmic. Mira, aquí està el còmic. Aquí hi ha algunes vinyetes de la novel·la gràfica. Una pel·lícula inspirada en la novel·la gràfica Una germana. Ah, la novel·la gràfica no es diu Falcon Lake. El Bastian Vives està canceladíssim. Ah, sí? Qui és Bastian Vives? Del despertar sexual de Bastian Vives a la mirada femenina de Charlotte Le Bon. Bastian Vives és el comiquero? Vinyetes de la novel·la gràfica Una germana de Bastian Vives. Aquest dibuixant. A veure, doncs, de què va això? Falcon Lake és una pel·lícula de Canadà, dirigida i escrita per Charlotte Le Bon, basada en la novel·la gràfica de Bastian Vives, i romans, drama, adolescència i drama romàntic. A veure les imatges. Aquí tenim aquest pòster. Un altre pòster. Bueno, més pòsters. Sembla una pel·lícula bonica. De moment em tira, aquesta em tira, m'agrada, sí. Em sembla una història que pot ser maca. Moltes imatges.
El Festival de Còmics Angoulême anul·la l'exposició de Bastián Vives, el polèmic dibuixant que tracta pedofília, incest i pornografia a la seva obra. Collons. El certamen francès cedeix després de les múltiples peticions de cancel·lació i diverses amenaces rebudes a l'anunciar la mostra per la seva propera edició de gener, Vinyetes de Le Chemisier, còmic de Bastián Vives. Doncs mira, hi va, i aquesta dona decideix adaptar-lo al cinema. Charlotte Le Bon. En resum... Perdó. I per insultar molt fort a una autora de còmics, també. Ah, sí? Quin personatge, no? La història va d'això. Bastien, un adolescent parisí, passa les vacances amb la seva família en una cabana al costat d'un llac, a Quebec. Allà trobarà la Chloe, una noia gran, de qui s'enamorarà. Una noia més gran que ell, vaja. Tot i la diferència d'edat i de les pors d'en Bastien, desenvoluparan un vincle molt especial i en Bastien s'haurà d'enfrontar a les seves pors per aconseguir un lloc en el cor de la Chloe mentre exploren la seva sexualitat i la inquietant llegenda del fantasma del llac. Sí que té un punt estrany, fantasmagòric, les imatges. Doncs, curiosament, La Razón li dona 4 estrelles, diu que és una pel·lícula notable, un relat d'iniciació, amb ple de sensibilitat i tendresa. Deixaré de fet del periòdic li dona 4 estrelles, sorprenent debut. Hi ha un misteri que empapa les imatges d'una força abrumadora. Després també la revista Caiman diu que juga amb el gènere del terror i que té diverses capes de lectura. La Vanguardia li dona 4 estrelles també, suggerent, inquietant i tendre, diu. Cinemania li dona un regular, és l'única que la deixa regular. Però fa una crítica molt estúpida. I després Caitlin Kinlan també diu que és un debut impressionant. La majoria de crítics diuen que és boníssima. I el públic en general també la valora bastant bé. Bastant bé, la deixen bastant bé. Anem a veure el tràiler de Falcon Lake. Aquesta em fa curiositat, aquest tràiler. Anem a veure. Falcon Ray Drake subtitulat. De quel âge, là, Basset? J'ai 13 ans, mais j'ai bientôt 14. C'est vrai qu'il y avait un fantôme ici? J'y crois pas trop, donc... Et on retrouve les cordes à jeunes en percevage, là, tableau. Tu m'as suivi ou quoi? Peut-être. Tu viens? Je pensais que c'était ma pire peur. C'est de me sentir seule toute ma vie. T'es pas seule, là? Il y aura toujours ton fantôme. Pinta bé, aquest tipus de pel·lícules a mi m'agraden. No sé, a mi m'agraden aquest tipus de pel·lis, de primers amors i tal, d'amors adolescents que jo no vaig arribar... Jo no vaig tenir mai un amor adolescent així. No va ser fins que ja tenia 25 anys que vaig tenir com un primer amor, o una primera xicota. No, a l'època que volia... Jo volia desesperadament tenir un amor adolescent, però era tan tímid i tancat i tan paradet, jo, pobre de mi, i tan tancat en el meu món, amb tantes carences, en tots els sentits. Vull dir,
Era un autèntic inútil en aquella època d'adolescent. No sé, estava atrapat en una vida de merda. Per culpa meva? No ho sé. No. Podem culpar els meus traumes, podem culpar les persones que estaven... no sé, les persones que em van portar per aquests camins, no? Però al final tots som responsables de del nostre camí i no, no tenim més... Va, deixem estar el tema. Següent tema. Més pel·lícules que han estrenat avui. Avui no, divendres. Vinga, ens en queden 5 encara, eh? Quina hora és? Quina hora és, amics? Les 12:33. En Vicky Banya se'n va. Ah, no, pensava que te n'anaves. M'envia una abraçada als nois perduts sense unes guies de comportament i orfes de tutors i xerpes vitals. Sí, a veure, jo... El problema meu crec que va ser... Van ser diverses coses. Per una banda, problemes a casa. Un padrastre que estava com una, com una cabra. La separació, la tensió de la separació xunga a casa. Coses que rondaven el maltractament a casa. Uf, després... jo què sé què dir-vos, no sé. De, lo de que el meu pare ni, quan vaig néixer ni se sabés tampoc no va ajudar molt, suposo. Però després no sé, una puta merda tot, la veritat. També l'escola que vaig anar, com que era una escola, de veritat, la gent que hi anava, no sé què collons passava en aquella escola, o si és el grup d'amics que jo em vaig fer, o què collons, però tots érem com molt atrapadets així, molt paradets. Érem, no sé, no eren com altres escoles on veus la gent molt més sociable, més comunicativa, saps? No sé què collons va passar, per què no vaig tenir amics, que estic content dels amics que vaig tenir a l'escola, els hi tinc molt de carinyo encara, però eren com un grup super ultra tancat de nanos com molt creatius i molt bons en moltes coses, però ultra tancats, que no deixaven, no s'obrien a... No s'obrien a més amics, a més nois, a més noies. No sé, i jo estava amb ells sempre. No sé què va passar. Fins que no vam començar a deixar de ser amics i separar-nos, no vam començar a socialitzar i conèixer gent i experiències noves. I no sé, una autèntica bírria. De, no sé, va ser tota una sèrie de decisions equivocades i... Atrapament, un atrapament de no saber què fer de, en molts sentits, de no saber què fer en general, que a mi em passa encara una mica, eh? Però almenys tinc clar que vull ser una estrella multimèdia amb el Twitch, per exemple, i que m'ho passo bé amb això. Almenys tinc alguna cosa clara, m'ho passo bé fent els programes pel Twitch i amb la gent que em veu per aquí. I és una, en certa manera és una cosa que em dona alegria de fer cada dia els programes per aquí. I és una mica una teràpia. Però abans no sabia, volia ser dibuixant de còmics, però volia ser dibuixant de còmics més perquè m'ho deien els altres, que no pas que, perquè jo ho tingués claríssim. Jo dibuixava perquè m'ho passava bé, però aleshores tothom dient-me has de ser dibuixant. I jo, no és que no volgués ser dibuixant de còmics, però no sé, com que no ho veia. No és que no volgués ser dibuixant de còmics, és que no sentia el... Jo què sé, suposo que era un tonto que necessitava tota l'estona que em diguessin lo bé que ho feia tot i lo maco que era. No sé, és igual, deixem el tema. Érase una vez en Canàries. És molt difícil, necessito un psicòleg en directe. Estaria bé fer psicoteràpia en directe amb un psicòleg i exposar aquí en directe totes les meves merdes. I que el psicòleg em pregunti totes les desgràcies aquí en directe i fer-me un exorcisme emocional públic. Érase una vez en Canàries, pel·lícula que s'ha estrenat
aquest dijous, aquest divendres passat, és espanyola, dirigida per Armando Ravelo, no Travelo, sinó Ravelo. Ai, quina broma. Quina broma, molt malament, Jaume. Ravelo, Armando Ravelo, que imagino que alguna vegada li hauran fet aquestes bromes de mal gust que acabo de fer. Dirigida per aquest senyor, Armando Ravelo, Diarra Diouf, Diarra és la protagonista, Diarra, també l'hauran fet bromes a l'escola, suposo. Àlex García, amb la Kira Miró, Janely Hernández i altres persones. Ànims. Compte a MB els psicòlegs que són un sac a quartos. Jo sempre he vist els psicòlegs com uns personatges grisos, però algun bo hi ha d'haver, tot i que trobar un bon psicòleg és com trobar un bon metge, un bon cambrer, un bon dibuixant. N'hi ha de bons dibuixants, però en una reunió de dibuixants els bons seran poquets. En una reunió de metges, igual. Gent que realment brilli, n'hi ha molt poquets. I psicòlegs que realment et puguin ajudar, estic segur que n'hi ha, però no n'he conegut cap. I no sé, és una cosa massa delicada com per anar a qualsevol psicòleg random a que t'ajudi, saps? Vull dir, per què? És més efectiva la biteràpia, és veritat. Passa que té algunes conseqüències de salut, no? Potser, però... Em va agradar una sèrie de Netflix que la tia es fotia unes copes de vi fins aquí dalt. Es fotia la botella sencera dintre la copa. Una sèrie que era una paròdia de les sèries aquestes de thriller. Em va fer gràcia. Com es deia aquella sèrie? No sé, ara m'he posat trist, la meva tristor interior. Bueno, aquesta pel·li és un drama sobre immigració. Eres una vez en Canàries. És sobre Nola, una jove senegalesa que arriba a Canàries en caiuc, a buscar un pare canari a qui mai va conèixer. Mira, vaja, és com la meva vida. A veure, anem a veure el tràiler, va. A veure... Preparats, ready, endavant, trailer. Altra vegada el Woody Allen. Ara sí, era sona ben en Canàries. Man kasse mai de. Ya gna ci xalat. Te dina de mu neex la wala mu na xarit. Lo pudiste decirlo mejor. Somos fantasmas. Mira, no existimos. Para toda esa gente no existimos. Tú viniste en patera. ¿Y cómo acabaste aquí arriba, muchacho? Yo nací en Bur, en Senegal. Mi madre se enamoró de un marinero canario, entonces nací yo. Desde entonces cada mes recibo un sobre con algo de dinero que me llega desde Canarias a mi casa sin remite. Una sola vez escribí un remite, una dirección en Buenavista del Norte, Tenerife. Mi niña, ¿cómo vas a llegar tú hasta aquí sin papeles y sin nada? Bueno, té pinta de ser maca, no? Més o menys maca, no? No tinc ni idea, tu. La noia aquesta té el seu magnetisme, no? La protagonista. Bueno, jo no sé, jo la veuria. No sé si pagaria l'entrada, però si la veig que estava per algun puesto, el film i no així, la miraria. Què més dir-vos? Ah, en Vicky Banyes ens diu el títol de la sèrie que jo deia de les copes de vi gegants, La mujer de la casa d'enfrente de la chica en la ventana. Exacte, aquesta era. Una paròdia de les pel·lis de misteri i suspens psicològic, però que en lloc deia que era una paròdia i la gent la veia pensant-se que anava en sèrio. Ma mare inclosa.
Em sembla que ma mare la va veure pensant-se que anava en sèrio. Bueno, no, després ja va veure que no podia ser en sèrio, però molta gent la va veure, i com que no deia enlloc que fos una comèdia, te la presentaven com una espècie de pel·lícula de misteri, molta gent... És que jo mateix dic, però això van... Això, aquesta sèrie... Ai, perdó. Ai, m'ofego. Bueno, en fi, que no quedava clar. No van deixar prou explícit que fos de broma. I crec que van perdre el públic potencial que tenia, que era el públic amant de la broma, no? Però, en fi, no ho sé, no entenc per què van fer això amb aquesta sèrie, la veritat. Ara ve una altra pel·lícula espanyola. Sembla que Espanya està d'enhorabona últimament. Deuen haver repartit subvencions, o no sé què passa, perquè tantes pel·lícules espanyoles. Desmadre incluido, dirigida per Miguel Martí, amb Macarena Gómez, Pilar Ordóñez, Salva Reina, Nacho Guerrero i altres. I Habibi. Habibi, qui era? Habibi. En fi, Habibi. Ah, mira, aquí està, Habibi. Espera un momentet. Habibi és un humorista. Ara me'n recordo, un humorista. Val, doncs un segonet, què? Que mirarem les imatges. Primer, mirem les imatges. La Macarena Gómez. Hotel Colón. Aquesta deu ser tan bona que em desfaig d'independentista. Aquesta té pinta de Aquí no hay quien viva, no? Mira, mira, és com un Aquí no hay quien viva. Jo crec que hasta surt algun dels actors. Sí, sí, surt més d'un d'Aquí no hay quien viva. A veure... Un historiador arrogant en buscant la fama, una rivalitat professional poc dissimulada, un iaio conspiranoic perdut del seu grup, una boda carregada de secrets, un estudiant estrangera d'intercanvi, un artista poc convencional fins per al poc convencional, un amor prohibit, un altre fingit, un altre dissimulat, tot això sacsejat i agitat. Es fa pesat ja, ja l'argument es fa pesat. En una nit de tancament obligat que desencadena passions i agitat, no remogut, en una nit de tancament... Bueno, és igual, deixem-ho estar. I també surt aquest actor, Salva Reina, que hem vist a l'altra pel·lícula, que he dit, no em cau bé. Doncs pues aquí està, també. No sé si no em cau bé ell o és el paper de la pel·lícula, eh? Però bueno, pobre home, no m'ha fet res. No m'ha fet res. A veure... un momentet, anem a veure el trailer. Preparats, agafeu-vos fora la cadira, a veure com està això. Espera, que em torna a sortir Woody Allen. Fanny? Pero tranquilos, mientras que yo esté aquí no va a salir ni Dios. A mí es que me gusta todo lo caliente. Todo lo caliente. Desde entonces, el fantasma del duque va a por sus tesoros opuestos. Este vino sería perfecto para ella. La zorra. Al primero que vea me lo digo. Vente conmigo. Te engañan. Te usan para llevarte a la cama. Han encontrado el tesoro. La vamos a liar. Que estamos en Juego de Tronos, que soy yo, Isabel la Católica. ¿Sabes lo que te digo? Que a tomar por culo la boda, a tomar por culo mi madre y a tomar por culo el título. La vamos a liar. Es que lo tengo que hacer yo todo en este hotel. No sé, nois, no pinta molt guai. Pinta una miqueta de xufa, però bé, què diu la crítica? Res, perquè no l'ha vist ningú. protagonistes, Macarena Gómez, Manuel Tallafé, Cristina Brondo, Mara Gull, Arlet Torres, Antonia San Juan, Habibi, Salva Reina, Jorge Clemente i altres éssers. Dirigida per Miguel Martí, que ha dirigit grans coses com ara Slam, Sexy Killer... i Fin de Curso. I què més? I ja està. El director té pinta... Mireu quina pinta té. Hola, sóc el director Miguel Martí. I qui no ve a la peli, lo rajo. Ei, bona nit i reverenfòria.
Doncs, a veure... No sé. No em pinta molt bé, no sé què voleu que us digui. La que menys bé em pinta de tota la nit. A veure, següent pel·lícula. Ja vinga, va. Intentem arribar al final del programa. Ens queden dos o tres pel·lis i ja podem acabar. Uf, què ens queda? Carajita té pinta de ser bona perquè surt una cabra a la portada. A veure el pòster. Carajita, m'agrada el pòster, és un bon pòster, m'agrada, és un pòster estupendo. Pel·lícula de República Dominicana, dirigida per Ulises Porra i Silvina Schnitzer, i escrita per Ulises Porra, Silvina Schnitzer i Ula Prida, basada en una història de Ula Prida. La Sara, de 17 anys, i la seva mainadera Llarisa, de 36, tenen una relació que sembla transcendir la seva classe social. Són el més semblant a una filla i una mare, però un accident irromp les seves vides i posa a prova la innocent il·lusió de que res les podrà separar. Aquesta pel·li té pinta bona, ja us ho dic ara. A veure, Carajita. Només per la gràcia que té aquest pòster i aquesta foto i aquesta tipografia, ja veig que aquesta gent que ha fet aquesta pel·li són gent de bon gust. A veure, aquí tenim aquestes imatges... Aquesta imatge, ja només per aquesta imatge, ja m'agrada més que tots els trailers que hem vist abans. Però bé, no hi ha més imatges. A veure, de què va aquesta pel·lícula? Bueno, ja ho hem dit, de què va. El diari La Razón li dona 4 estrelles. Diu que il·lustra amb esperit implacable gairebé determinista com la lluita de classe segueix cobrant-se les mateixes víctimes. El periòdico diu, curiosa pel·lícula, passen coses importants que no veiem, intuïm o imaginem. Total, que la deixa bé. Fotogrames. Una joia, diu. Screen Daily. Drama potent, magnífic visualment, enigmàtic. Diego Batlle. Aposta, en molts casos, més al detall, a l'observació subtil, a lo gestual i a lo visual. Creu en el cinema abans que en el pamflet i el resultat és tan fascinant com desgarrador, com es diu en català. En fi, que tothom s'ha desfet. Totes les crítiques són positives. Fins i tot una crítica que hi ha del públic. No, aquest no, aquest la deixa malament. Una persona del públic la deixa malament. No sé per quin motiu li dona mala nota. En general, les crítiques dels usuaris són tirant a positives, en general. Punyent és desgarradora? No sé, eh? Anem a veure el tràiler. Va, a veure què tal és el tràiler aquest. Una altra vegada, Woody Allen. Fanny? Ara, ja està. El azar es caprichoso, me dijiste una vez. Como si solo nos uniera el accidente de que aparecieras por mi casa cuando acababa de nacer. ¿Te falta contarme unas cuantas cositas, sí? Porque ya nunca más, ni una sola vez, me volviste a sacar el ojo. Tiene que pasar un buen rato. Dime que no puede ser solo eso, el azar. Muchacha, hay gente. ¿Quién es esa? Tu hija. ¿Y qué hace mi mamá contigo? O sea, te limpia, te cocina, te arregla tu habitación. No. Ya hace mucho que ella no me limpia mi habitación. ¡Cicote! Pero ella me habla mucho de ti. ¿Quiere venir a la fiesta? Así mismo te va mayor el día de la fiesta. A la que más bailaba, a la que más chelchaba. Pero no quiero que piense que nosotros somos asquerosos. Nosotros no somos así. Vamos. Por lo menos respeto a ella, que dedicó su vida a atender a ustedes, coño, a limpiar su culo.
Yo lo tengo que decir a Yarisa. ¿Tú quieres cavar tu propia tumba o algo así? ¡Voy! ¿Dónde? Oye, mira, guarda eso, que eso es prueba y evidencia. Te estoy llamando para saber cómo amaneció la muchacha. ¿Cómo que qué muchacha? Mayuri. Bueno, no te res del trailer. Quiero que sepas que cuando esto acabe, podràs volver a casa i t'estaremos esperant. Sí, no entenc res del que passa a la pel·lícula, però bueno, sembla bona. Sembla bona, no sé. Té bones imatges, la veritat. Colòmbia? No era Colòmbia, era... Bolívia, si no recordo malament. No, República Dominicana. República Dominicana. Sí, República Dominicana, home. Sí, clar, pel tipus de gent que surt, sí. Pues té bona pinta, però les imatges es veuen interessants, no sé. I ja està, les altres pel·lícules que queden no són ben bé cinema, és una espècie de documental, un documental musical biogràfic sobre Carlos Santana, que es diu Carlos, de Santana Journey. Pues no sé, mirem el trailer directament. Espera, us dirà el trailer de Woody Allen primer. D'haver pagat un pastor. Fanny? Vinga, ja està. Do you believe in magic? A veure, Santana. Magic is when you command the elements to capture the flow of grace. My dad came to San Francisco. He brought one of the first mariachi bands here in the Bay Area. This vato, this young dude, had big eyes and big ears. I said, Mom, someday I'm gonna get you your own house. She goes, that's nice, mijo. Carlo, he was not around that much. I'm in trouble now. He was with his friends rehearsing. They said, hey, we want to take you to this place. I said, where are we going? He says, it's called the Fillmore. I went to the windows and there were these two gentlemen climbing up the side of the building on the drain pipe. One of them said, I play guitar. And Michael Bloomfield's guitar was over there. So he looked at me and he goes, here's my guitar, grab it, you know? And when I finished, Bill Graham came to me and he says, you're going to open up for The Who, Steve Miller and Howling Wolf. There's music that just makes you celebrate. And when you celebrate, fear has to go away. And all you have is delight. This is intense, clear energy. Peacefully take no prisoners. When I got my first royalty, I said, Mom, here's the check. Dius que en Santana és transfob? Com ho saps que és transfob? Què ha dit de transfob? Pel·lícula documental dirigida per Rudy Valdez. I la veritat que m'ha fet ganes de veure'l. Té bona pinta. No sé què dir-vos. Sílvia Bach ens diu, Dani Trejo li hauria de fer-li un biòpic. Pues sí, no sé què dir-te tampoc a tu. Ai, per cert, que no he ficat la imatge. Carlos Santana es disculpa després de dir que les persones transgènere han de romandre a l'armari. Una dona és una dona i un home és un home. El que vulguis fer a l'armari és assumpte teu. Ai, és que està llallo, aquest home ja està llallo ja. Va afirmar el guitarrista durant un concert al juliol. Després de viralitzar-se les imatges, ara ha demanat perdó al Facebook. Me n'adono que el que vaig dir va ferir a molta gent, va ferir a la gent i no era la meva intenció. Ai, Santana, fes-t'ho mirar, xaval. Bueno, no sé què dir-te, Santana. M'esperaré a que surti la de Los Asesinos de la Luna per anar al cinema. Quina és Los Asesinos de la Luna? Ara no sé quina. Quina és Los Asesinos de la Luna? Ara no sé què m'estàs dient. Què és Los Asesinos de la Luna? Què és? Podem anar a veure la dels gossos. I l'última pel·lícula,
que s'ha estrenat. La moment aquella dels Hijos de Perra es porta els Jauscars. Sí. André Rieu, Love is All Around. Una pel·lícula en cinemes d'un concert d'aquest senyor, André Rieu. El rei dels vals els convida al seu nou concert a cinemes rodejats d'amor des de la seva ciutat natal de Maastricht. En fi, és com un concert d'aquest de fi d'any dels valsos, però en cinema, tu. A veure com és això. Espera, primer l'anunci de Woody Allen, que no pot faltar. Fanny? Fanny molt... André Rieu presents the feel-good concert of the year, Love is All Around. We are again here on the big square in Maastricht. Experience the magic from Maastricht in this cinematic spectacular. A classical concert with a twist. Embracing the very best in musicals, operettas, movie scores and pop. Only in cinemas August 26th and 27th. André Rieu, Love is All Around. Book tickets at the box office or andreincinemas.com. Bravo. Jo també aniria, eh? No penseu. Si pogués, també aniria. A veure l'André Rieu. Gràcies, públic. Doncs ja està, fins aquí totes les pel·lícules que s'han estrenat aquesta setmana. Espera que no he posat la de l'André Rieu al pòster. Què us han semblat les estrenes? Meravelloses, eh? S'ha fet una mica llarg avui. S'ha fet espès, això. A veure... Fanny. Fanny, què vol dir Fanny? Ara no sé què vol dir Fanny. Fanny i Alexander. Fanny. Com has dit que es deia aquesta pel·lícula? Que deies que l'última d'Scorsese, Fanny. Ah, Scorsese fa una nova pel·lícula? Scorsese. Martin Scorsese. Espera que estic mirant. Los Asesinos de la Luna s'estrena no sé quan. Un momentet, que ho miro. És una pel·li que s'estrena el dia... No hi ha data encara. Ah, sí, 19 d'octubre. Ho diuen el tràiler aquest que surt cada vegada. Però aquest tràiler que surt cada vegada no era de Woody Allen? Mira... Aquí està, Los Asesinos de la Luna, pel·lícula d'en Scorsese, que vindrà no sé quan, amb DiCaprio, Robert De Niro i Lily Gladstone. Fanny. Ah, Fanny és la de Woody Allen. Vale, m'estic liant. Quan es descobreix petroli a la Oklahoma dels anys 20 sota les terres de la nació Osage, els seus pobladors són assassinats un a un fins que l'FBI intervé per resoldre els crims. Que va de que uns cabrons maten els indis per prendre'ls i les terres. Hòstia, doncs està molt bé això, no, aquesta història? Mira, Fotogrames 5 estrelles, magnífica. Una pel·lícula que recorda els monuments del nou Hollywood, del Padrino a la Puerta del Cielo. DiCaprio en el paper de la seva vida. Hòstia, té pinta d'un pel·liculón, això, eh? Scorsese deixa a Cannes muda i absorta amb una altra lliçó de maestria. Scorsese brilla amb un fresc anticapitalista, el més clàssic dels films d'Scorsese. Aquí brillen els personatges. Excel·lent Lily Gladstone. Una peça d'orfebreria, diu la revista Caiman. Una aproximació... Que és la polla, aquesta pel·lícula. És la polla. Los Asesinos de la Luna. Anem a mirar el tràiler en versió original, a veure si el trobem. A veure, Los Asesinos de la Luna, tràiler subtitular. Vamos a ver ese trailer que no l'hem vist mai encara. You know, you got nice color skin. What color would you say that is? My color. The Osage. They have the worst land possible.
But they outsmarted everybody. The land had oil on it. Black gold. Money flows freely here now. I do love that money, sir. This wealth should come to us. Their time is over. It's just going to be another tragedy. When this money started coming, we should have known it came with something else. They're like buzzards circling our people. We're still warriors. I ought to kill these white men who killed my family. I need you here. I am right here. You've got to take back control of your home. I was sent down from Washington, D.C. to see about these murders. See what about them? See who's doing it. Expecting a miracle to make all this go away. You know they don't happen anymore. És com Arde Mississippi 2, no? Arde Mississippi, però ara arde les zones... Arde Oklahoma, no sé on passa això. En fi, l'hòstia. Bueno, no sé, es veu una pel·lícula intenseta, no? No surt Danny Trejo fent de Navajo, no, no. I en Vic que diu que odia l'home blanc. La Sílvia s'alegra que no hi surta el Chris Hemsworth. I que l'Amber Heard maltracta la Michelle Rodríguez? No és pa... També ha maltractat a Michelle Rodríguez, l'Amber Heard? Quan ha maltractat a la Michelle Rodríguez? Què més, amics? Per on anàvem, amics i amigues? Ja està, en principi ja està, però ara us parlaré d'alguna de les pel·lícules meves preferides, no? Com sempre faig. Vaig a veure, alguna d'aquí no us parlaré avui, va. Estic fent una ullada. Pel·lícules preferides. D'aquí no us podria parlar. A veure si li fico una mica d'entusiasme. Ai, que m'adormo. Ai, que m'adormo. De quina parlem avui, Sílvia? La Sílvia Bach diu, això vaig llegir en una pel·lícula de baix pressupost que d'Espasa i Bruixeria del Uwe Wall i a Machete Kills. Ah, ja sortia l'Amber Heard. Aquesta pel·lícula de Uwe Wall jo l'odio, no el puc suportar, eh? Ni per riure, no puc suportar-lo. O sigui, em sembla espantós, espantós, Uwe Wall. És que és terrible, és terrible, terrible, terrible. És que clar, hi ha moltes pel·lícules de les meves preferides que fa tant de temps que no les veig, tot i ser les meves preferides, que no em puc parlar
amb l'entusiasme que es mereixen, saps? Que vull dir, amb el detall que es mereixen, perquè les tinc com mig oblidades. O no tinc tots els records, no les puc explicar tan bé com voldria. Aleshores, convindria tornar a veure segons quines pel·lícules abans de tornar a parlar d'elles, perquè així parlo més frescament d'elles. De tota manera, us puc parlar de, jo què sé, d'alguna que hagi vist 300.000 vegades. Per exemple, Lily, Lily és una de les meves pel·lis preferides, Lily, que és una pel·lícula dels anys 50, 53, de l'any 53, sí, sí, amb la Leslie Caron, però que m'agrada molt, té algú molt especial aquesta pel·li. M'agrada perquè, per culpa de ma mare, que me la va... Bueno, no és que me la recomanés, sinó que vam anar al cinema. Recordo veure aquesta pel·lícula en cinema. Estic segur que de petit la vaig veure a Badalona en un cinema, no sé si va ser un cinema que ara és un bingo, el cinema, no sé com es deia, aquell cine, Cine Nou? No, no era Cine Nou. Com es deia aquell cine? Principal? No, tampoc. La del ninot ventríloc. Aquesta, sí. Surten varis ninots ventrílocs, surten un, dos, tres, quatre ninots. No són ventrílocs, són titelles. Són titelles, però tenen un mecanisme per moure la boca. Però són titelles de mà. La Leslie Caron és adorable en totes les seves pel·lícules i m'encanta Leslie Caron. M'hagués casat amb ella. El racó de la Jaumama. No he parlat mai d'aquesta pel·lícula. Sí que jo crec que n'he parlat d'aquesta pel·lícula en algun programa dels meus. El que no l'he parlat mai és en el dintre del programa de cinema. Això sí que no l'he parlat. Sí, però sí que n'he parlat en algun programa de l'Home Déu, estic seguríssim. Aquí tenim la Leslie Caron. I... Bé, el director és Charles Walters. Anem a averiguar què va fer aquest director, a part d'aquesta pel·li de Lily. Doncs, a veure, ara us ho dic. Pel·lícules que va dirigir. Apartament per 3, Molly Brown sempre a flote, Jumbo, La sensació del circ. A veure, anem a buscar pel·lícules conegudes. Alta societat, La sabatilla de cristall, per exemple. La vella de Nova York, amb Fred Astaire. Desfile de Pasqua, d'en Fred Astaire també. Vàries pel·lis de Fred Astaire. Però aquesta pel·lícula té una cosa especial. Té com un to de melangia, de nostàlgia i de tristor, i a la vegada de... amb el món del circ. Té un punt fric. És estranya aquesta pel·li de Lily. Té un punt... no sé. Molt estrany, molt raro, amb tot això de la ingenuïtat extrema de la protagonista fa que sigui una pel·li, no sé, és com un altre món, és com entrar en un altre món. A mi em flipa aquesta pel·lícula de Lily i m'encanta la banda sonora, les cançons. És un musical, és un musical basat en una novel·la de Paul Gallico i el guió de la Helen Deutsch. Protagonistes: Leslie Caron, Mel Ferrer, en Kurtz Kasnar, que està molt bé en el seu paper, en Jean-Pierre Aumont, la Zsa Gabor i Amanda Blake. Música de Bronislaw Kaper. El tema és música, romans, drama romàntic, circ, màgia i titelles. O sigui, és una barreja interessant. Una barreja una miqueta friki. I... bé, jo crec que recordo haver parlat d'aquesta pel·lícula, però no en aquesta secció del programa de cinema, però és que em sona molt haver-vos explicat l'argument. Però bé, tornarem a explicar. La Lily és una joveneta, com, no sé, se suposa que té com 15, 16, 17 anys, una cosa així. I és pobra, és ingènua i és orfa. S'ha quedat orfa, el seu pare s'ha mort i el seu pare li va dir que si es moria, bueno, pues, no sé si li va dir exactament o si li va deixar indicat que havia d'anar a buscar feina a una botiga en un poblet. Allà tenien feina perquè eren amics d'ell o alguna cosa així, el botiguer d'allà, i li donaria feina. Però em sembla que quan arriba, aquests amics del seu pare han tancat la botiga. I hi ha un atrapallo que és una mica un cabron.
i ella està perduda, orfa, no sap què fer, super mega innocent, i entra allà, hola senyor, no sé què. Ara no me recordo si el senyor de la botiga és el que ella havia de veure o si és un altre que s'ha carregat, s'ha quedat la botiga. Però podria ser que simplement fos un tio que la rep, però el que vol és aprofitar-se d'ella. I aleshores entra un paio, que és com una mena de mag que treballa al circ, i justament en aquell moment, doncs, gràcies a ell, d'alguna manera la treu de les grapes d'aquest paio. Però no sé si ho la treu perquè realment li preocupi. Simplement la treu perquè li agrada, per flirtejar amb ella. Flirtejar amb ella, és a dir, en certa manera cau de les grapes, surt de les grapes d'un per caure a les grapes de l'altre, que està tontejant amb ella. Però, bueno, no sé què passa, no me'n recordo ben bé què passa, però ella el segueix com un gosset fins al circ on treballa. I bueno, si no recordo malament, intenta buscar feina en el circ. I bueno, té com aquest enamorament d'aquest mag. No me'n recordo ben bé com va, és que amics, la tinc ara mateix una miqueta rovellada, però sí que me'n recordo que, no sé si és seguint-lo amb ell, acaba el circ, no me'n recordo si primer busca feina i no li surt bé, em sembla que sí, que primer busca feina de cambrera i, bueno, com que és molt, no té experiència, ho fa molt malament i la fan fora. I aleshores es veu una altra vegada, doncs, que no té feina, que està desesperada, que no té ningú, i per un moment doncs, pensa en tirar-se d'alt a baix d'una cosa que hi ha de trapecistes, puja com per suïcidar-se, però en aquell moment està al costat d'un teatrillo de titelles i algú dels actors de... algú dels... el paio que fan a les titelles, pues se li acut cridar-la perquè no es tiri, la crida, però la crida no amb la seva veu, no li dius, noia, què fas? No, la crida amb un titella. Amb un titella li diu, ei, noia, on vas? I la noia, que s'està pujant a les escales per tirar-se dalt a baix, pues s'atura, mira i veu allà pues, un titella, un, no sé si és el llop o és un altre, hi ha diversos personatges que cada un té una personalitat i pues, la noia li crida l'atenció al personatge i sí, la vaig explicar, oi? Sí, però aleshores ella comença a parlar amb naturalitat amb aquest titella i bueno, li comencen a preguntar coses de la seva vida, que li comencen a preguntar què fa aquí, que per què està aquí, que per què està tota sola, i la nena comença a explicar, la nena nana, adolescent, comença a explicar tot el que li ha passat, les seves desgràcies, no sé què, però comencen també a fer broma i no se n'adona i està rient ja amb les titelles, val? I li presenten un gegantot, que surt un gegantot, surt la presumida, una senyora presumida que és com una diva, que es creu que canta molt bé, que es creu que és una cantant d'òpera. Surt també una guineu que és com un seductor i el simpàtic, que és un nano rosset, que és com simpàtic, un presentador simpàtic. I cada un té un tipus de personalitat tendra, divertida i tal. Uns més pillastres, uns altres més violent, més enfadat, un altre presumit i un altre com més simpàtic. I què passa? Pues que acaben cantant aquesta cançó que diu la Sílvia Bach de High Lily High Low. A lovely song is a sad song, High Lily High Lily High Low, aquesta cançó. I què passa? Pues que durant aquesta estona que han estat parlant, durant aquesta estona que estan parlant les titelles amb la nena, la gent que passava per allà s'ha quedat a mirar el que xerren. El circ ja estava buit, o sigui, havia plegat tothom havia marxat, però curiosament comença algunes persones que devien quedar es queden embobats mirant
a la nena parlant amb la titella. I quan se n'adonen, tenen allà, doncs, estan envoltats de persones mirant-los. Ara t'ensenyo el pòster una altra vegada. Hi ha varis pòsters. Tenim aquest que diu "T'enamoraràs de la Lily". Home, i tant. Jo la vaig veure de petit al cinema, igual que vaig veure moltes altres pel·lis com Cantant sota la pluja, perquè abans, quan jo era petit, amics, en el cinema, les pel·lícules velles o velles de 20 anys enrere, com, clar, imagina't, Lily és del 53. Pues jo devia veure això amb 4-5 anys. Pues imagina't, era una pel·lícula de 25 anys enrere. Però les feien, és a dir, igual que, bueno, avui dia també, no? Pots veure un cinema on facin Taxi Driver, no seria una cosa tan estranya. O pel·lícules així de fa 25 anys, com La Guerra de Galàxies, no seria tan estrany. Mira, aquí està. La Leslie Caron, aquí. Aquí surt com... surt bastant guapa, aquí, en el pòster. Bueno, en fi, aquí veieu les quatre titelles, amb la seva personalitat cada una. En Mel Ferrer és el titellaire. Mel Ferrer és un titellaire que està amargat. Per què? Perquè a la guerra es va quedar coix. I alguna cosa més. Li passen algunes desgràcies i està amargat. Està amargat. Perquè era ballarí. Era un ballarí. Era un ballarí i a la guerra li van fotre un tiro a la cama i, bàsicament, doncs bàsicament es queda amargat i fa de titellaire per guanyar-se la vida, quan ell el que volia era ser ballarí. Era un ballarí de primer nivell, per dir-ho així, sabeu? I què passa? Doncs sí, efectivament, abans, quan jo era petit, s'estrenaven pel·lícules així antigues i podies veure Cantant sota la pluja, que aquesta seria més antiga encara que aquesta, no? Perquè em sembla que era... Bueno, no ho creguis, Cantant sota la pluja, més o menys, deu ser d'aquesta mateixa època que Lili. Més o menys de la mateixa dècada dels 50, jo diria. I recordo haver vist en cinema tant Cantant sota la pluja com pel·lícules de Cantinflas, o en programa doble. Potser posaven una pel·lícula més moderna i una d'en Cantinflas, per exemple, i veies les dues. I pel·lícules de què més recordo haver vist? Jo què sé, les de Disney antigues, la Blancaneus, sempre es reposaven, les pel·lícules Disney, Pinocho, tot això, de tant en tant es reposaven en cinema. I la gent anava a veure-les com el primer dia, eh? És a dir, que ja les haguessin fet, no feia que no anessis a veure-la una altra vegada, la pel·lícula. No teníem que estar tota l'estona veient coses noves tota l'estona. És a dir, una cosa bona que tenia abans és que aquest reciclatge del cinema, no? En certa manera, jo trobo que no fa falta tant, no calen tantes pel·lícules noves, no? Si podríem posar pel·lícules antigues, que ja estan fetes, no? No ho sé. Perquè ha arribat, va haver-hi un punt en què la gent no anava al cinema si no era per veure pel·lícules noves. És a dir, si no era una estrena, no vaig al cine. Quan sempre havia sigut anar al cine a veure un programa doble, una pel·lícula antiga i una nova. I què va passar? Jo crec que va ser el pessetarisme de veure... És a dir, pessetarisme, de posar més sessions de pel·lícules al doble de preu i una sola pel·lícula. Clar, com més sessions posessin, més diners feien. Suposo que va ser això, per una qüestió de guanyar més pasta als cinemes. I això, sí. I pel·lícules noves, doncs, perquè va haver-hi un punt en què... És que me'n recordo, abans no calia que anar a veure pel·lícules noves. A la cartellera tenies pel·lícules de totes les èpoques, gairebé, de les últimes èpoques. Tu podies... T'anaves a la cartellera i tenies pel·lícules de gàngsters antigues, tenies pel·lis de Charles Bronson, jo què sé. Hi havia cinemes, me'n recordo, que només feien pel·lícules de Chuck Norris, Charles Bronson, i pel·lícules d'aquest tipus. Només feien cinema d'acció i de tiros. I estaven només dedicades a aquest tipus de cine. Però avui dia no. És com que necessites que tot sigui nou. El saxo competeix pel protagonisme de la meva veu. Està molt fort, o què? La vida privada de Sherlock Holmes, any 71.
Però si estàs subscrit a 25 plataformes, sí. Jo no, 25 no, però unes quantes. Un momentet que baixi una miqueta la veu del saxo. Així, què tal? Així no se sent. Vale, doncs això, la història de la Lili. Els amics, el paios aquests, els titelles, doncs són un èxit amb la Lili. Aleshores, el titellaire li diu, mira, doncs et contractem, no sé què, faràs un número, aquest número cada no sé quan, no sé quantos, i tal, et pagarem tant i no sé quan. Total, que la fitxen per fer aquest mateix número. I diu, jo què he de fer? Diu, doncs el mateix, xerrar amb les titelles. I ella, ah, val, doncs ja està. I diu, ja tens feina, pam, la contracten. I aleshores, doncs ella, doncs, en els següents espectacles, es va fent més amiga i més amiga i va estimant més aquests titelles. Però, curiosament, és tan bleda, la palla, és tan bleda, bleda, és tan innocent i tan bleda, que en cap moment relaciona que aquestes titelles les està movent algú. I no relaciona que aquest titellaire antipàtic i malcarat és el que les està fent moure. Un titellaire, per altra banda, que està, se sent molt atret per aquesta noia. De fet, és com que s'ha enamorat d'ella. Això ho veus per gestos que fa, no? No és que sigui explícit, però veus que a ell li agrada ella i que li fa molta ràbia que ella està encara enamorada o enamoradiscada del mag, el mag, que ella no ho sap, però el mag té una dona que està per allà treballant també. És la seva ajudanta, l'ajudanta del mag, és la dona del mag. Però el mag no ho diu perquè diu que si se sap que té nòvia perdrà èxit, perquè com que és un guaperes i moltes van a veure'l per lo guapo que és, doncs això és com una estratègia comercial de no dir que té una dona, que està casat. I el tio no només no ho diu perquè per això de no perdre èxit, sinó perquè és un Don Juan que li agrada anar flirtejant amb una, amb l'altra, i enganyant a la dona així a sac. O almenys això s'entén, se sobreentén. I la Lili, pues, enamorada com una tonta d'aquest, i gairebé, bueno, ja, és a dir, no diré res més. Veieu-la vosaltres, la pel·lícula, perquè no sabem si la Lili pot ser que es liï amb aquest mag o no, o què passarà, es quedarà amb el titellaire, sabrà que les titelles no funcionen soles. En fi, què passarà? No ho sé, veieu-la vosaltres entre diversos números musicals que hi trobareu. Hi ha aquest icònic número musical que us posaré ara. Hi Lili, hi Lo. Espera que us la poso, va. Ah, mira, això és un trailer. Will you dance for us, Marguerite? What? Oh, well, thank you. I don't have my ballet slippers, but I'll try. Sing something, my dear. Anything you know. Oh, well, I... Any old thing. Oh, I remember Hi Lili, Hi Lo. Sweet. It's just an old song, but I used to sing it with my father. It'll do. On every tree... There sits a bird. No és un tall, és un tros de pel. Come on, you know it. Come on, let's hear it. On every tree there sits a bird, singing a song of love. On every tree there sits a bird. Penseu que aquí s'anava a suïcidar, eh? Fa uns segons s'anava a suïcidar. Could break my heart without a word, singing a song of love. Sí, sí, és molt bleda ella. Molt bleda, és com una nena petita. És com una protagonista de Barrio Sésamo, que canta amb la caponata. Sí, és com si estés vivint en un món on podria parlar amb l'Espinete i pensar-se que és una persona, un eriço de veritat. A l'ajudant del titellaire és aquest, molt simpàtic, el personatge. A song of love is a song of war.
I cada titella és com una part de la personalitat d'aquesta persona, del titellaire. L'amargat, el presumit, el valent, etc. El murri, en fi. Mita'l, mita'l, és un poeta. Mira quina cara fa, s'ha enamorat d'ell. I li diu, sí, sí, tu i jo. Tu i jo triomfarem, xaval. Ai, és de les meves pel·lis preferides. És de les pel·lis aquestes que per mi és un 10. És una pel·li fantàstica, fantàstica. No sé per què em toca molt el cor aquesta pel·lícula. Em toca moltíssim, no sé, és d'aquestes pel·lícules que em mouen. Però bé, totes les pel·lícules de les quals us he recomanat en el programa són per mi un 10. De moment, no he baixat el nivell. Totes són de nivell 10 per mi. I de fet va tenir bastants premis. Mira, l'any 53, Òscar a millor banda sonora de drama o comèdia. També va tenir 6 nominacions a altres premis. Va guanyar el Globus d'Or a millor guió. És a dir, no sóc jo l'únic que pensa que té alguna cosa bona. També en el seu moment ho van pensar els crítics de l'època. L'any 53 també premis BAFTA a millor actriu estrangera, la Leslie Caron, perquè és francesa ella. I va fer, bueno, suposo que començava a fer pel·lícules a Hollywood. Nominada a millor director pel sindicat de directors i millor guió musical pel sindicat de guionistes i top 10 a millors pel·lícules del National Board of Review l'any 53. En els Oscars la van nominar a millor direcció, millor actriu principal, millor guió, millor fotografia. Va guanyar el de banda sonora i també el van nominar a direcció artística. O sigui, molts premis. A Cannes va guanyar una menció especial i també va guanyar el Premi Internacional a Pel·lícula d'Entreteniment. O sigui, aquesta pel·lícula, un premi a Cannes, no te'l donen així com així, un premi a Cannes, eh? Ni ara ni l'any 53. O sigui que... Txachi, txachi. I no sé si existeix algun tràiler. Sí que hi ha un tràiler, anem a mirar-lo. A veure si de veritat és un tràiler i no m'estan enganyant aquesta vegada. Sí, és un tràiler. Que xulo, un tràiler d'aquesta època. No és fàcil de trobar un tràiler d'una pel·lícula tan antiga. Mira, anem a veure'l. Al final. Mira les ases, cabrón. I remember how we first met Lily when she came to town from a small village near Paris. She was a shy, lonely child in search of love and laughter. When she first joined our carnival... Que m'encanten les pel·lis que surt al circ, també. ...her services were not exactly in demand. It was Paul who gave her a hope and a job. What could I do? Exactly what you did tonight. You'll go walking by, wearing that dress. Mm-hmm. Hair just as it is. The puppets will stop you and speak to you. Aquí és on la contracta per actuar. A més, ell li dona el drinky, perquè està amargat. Well,
Malauradament, no és fàcil de trobar aquesta pel·li avui dia. Now she learned about love. Don't do that. You mustn't throw yourself at men that way. It isn't nice. What's nice? I mean, it's nice, but you shouldn't do it. Where'd you find the girl? Yes, we can't make up our minds whether she's a superb actress or you're a Svengali. Neither. No. She's like a little bell. Gives off a pure sound, no matter how you strike it. Because she's in herself so good and true and pure. Quin trailer més llarg. És un trailer super explícit. Escaramuix, també. Molt bé, visca Lili. Però aquí està més jove. Si no recordo mal. Doncs ja està, crec que no m'he deixat res. M'he deixat alguna secció o alguna cosa. Del tema de cinema. Alguna idea, crec que alguna idea vam tenir que no l'hem tocat encara. Ens veiem demà, sí, demà a les 9, perquè si no ja són les 2:15 i tinc molta son i estic molt fet caldo. Avui no he parat en tot el puto dia. I això que era festiu. Bueno, ja sabeu, Vida Perra, la pel·lícula de la setmana. Vida Perra. Alguna cosa més? En quant a Netflix i companyia... han posat la pel·li de Caçafantasmes més enllà a Netflix, una de Spy Kids que sembla que és nova, sembla que han ficat nous capítols de Sex Education, que dèieu que era bona, jo no l'he vist encara. Sky Showtime, la gent parla de la sèrie Poker Face com si fos molt bona, no l'he vista. I a Disney Plus, bueno, es va estrenar Elemental. No sé si vam parlar d'això d'Elemental, que tothom deia que era molt dolenta, Elemental, aquesta pel·li de Pixar, que era no sé què, com feta per intel·ligència artificial, que no sé quines polles. A mi em va semblar bona, que vols que et digui. Aneu a cagar, tots els que dèieu que era dolenta. Està molt bé, aquesta pel·li. M'agrada més que altres pel·lis de Pixar. Està molt bé. Jo sí que la recomano. Té gràcia. Està bé. A veure, no és l'hòstia de l'originalitat, però està bastant bé. A mi m'ha agradat. M'agrada més aquesta que Inside Out, per exemple, o altres. Que també m'agraden, però aquesta m'agrada més. O sigui que... Res. Que està bé. Està molt bé la pel·lícula. Li donaria un 7 o un 8. Doncs ja està, amics, no m'enrotllo més. Anem a fer una ride cap a algú. Colombo sí que era bona. Sí, la comparen amb Colombo, aquesta sèrie de la noia aquesta, que no sé com es diu. Ara no me'n recordo, ara. Aquesta noia de les ulleres. Diuen que és com un Colombo. Va, vinga, aquí li faig la ride. Mira, Sasha Grey està connectada, Sasha Grey. Pues us envio amb la Sasha Grey, la nostra ídol. Right, a Sasha Grey. Sasha Grey. Smoke me. Bona nit, amics. Espera que no m'he fet bé. Right, Sasha Grey. Bona nit, amics. Òbviament, jo he vist els tres capítols i els homenatges són constants. Ah, sí? T'ha agradat? No sé qui és, però endavant. És una exactriu de cinema per adults que reconvertida en jugadora de videojocs i streamer d'èxit. Ha fet pel·lícules de Hollywood, també. Ha fet una pel·lícula amb en Nacho Vigalondo que es deia Open Windows.
i ara es dedica a fer Twitch i a jugar a videojocs i a vegades també ha escrit llibres. Ha escrit un llibre que es deia... No me'n recordo, però tenia bona pinta el llibre. I també ha fet d'actriu en pel·lícules amb Steven Soderbergh. O sigui que és una gènia. Bona nit, Helena, Lenny, Helen! Pensava que ja t'havies anat a dormir fa hores. Encara esteu aquí tots, eh? Que com aguanteu? Gràcies. Bueno, 5 persones. Hi ha l'Helena, Lenny, Helen, la Irreverent Fòria, en Vicky Ibáñez. Qui més? La Sílvia Bach i algú més que no sé qui és. Algú més amagat, agonzonat. Ma mare, potser. I en Joan Logan. Bona nit, Joan Logan. Aquest September va fatal, ni una sup. L'any passat, 15. Uf, a mi, rebolint. Però l'altre dia van caure unes quantes. Adéu, amic, adéu, adéu. Me n'he d'anar, me'n vaig. Fem right. We need contacts, informers not afraid to sing, who might see something in it for themselves. Ah, mira, em fan un shout-out i tot, que macos. You need to earn their trust. Rest easy. Can be real persuasive when I need to be. Zeal's good, but don't recap. Vinga, doncs ja està. Tanquem el directe. Adéu, amiguets. I need to arrange a safe passage to Washington for Myers. Expect my call soon, V. Thanks for everything. Buy me a nice dinner sometime. You do this often? Invite presidents out on dates? Often enough. Okay. Dinner it'll be. Just gotta survive till then. All right, romance for the prez. It's me.